vull que jugueu al soldat. Feu altres jocs que siguin més honestos. No heu de saber encara els disbarats i odis i mals que porten aquests gestos. Ja la coneixereu, la violència. No vulgueu Déu que us hi trobeu pel mig. I llavors comprendreu amb evidència que la guerra es comença de petit. Lluís Torres, poeta musical. I ara, una altra de Demari Gelabret, la festa de la pau. Si tingués la màgia dels humans, de les dades em faria flors, dels fusells d'un bull i pagots, i dels trons poemes damunt. Si tingués la màgia d'humans, de la gana en faria plat, dels canons prismàtics gegants, i dels tancs camions gelats. Si tingués la màgia d'un mag, dels soldats en faria clowns, dels tinents, ocells de paper, ballarines o castells. Si tingués la màgia d'un mag, de les mines en faria daus, de les bombes, jocs, malabars, i dels corts, coloms de pau.